i per tant a l'Ajuntament de Barcelona li interessa, com a tota la ciutat i especialment als seguidors i seguidores del Barça, doncs que les obres del club avancin bé, avancin el més ràpidament possible, però que també avancin amb totes les garanties, sobretot amb les garanties de seguretat possible. I en aquest sentit, totes les decisions que s'estan prenent en aquests moments per part de l'Ajuntament tenen a veure amb els acords que tenim en aquests moments vigents amb el club i també amb els veïns i veïnes de les Corts i, òbviament, seguint i atenent a la normativa urbanística i especialment en matèria de seguretat. I per tant, totes aquelles reivindicacions pacífiques de l'ordre que sigui que es produeixin a la ciutat de Barcelona comptaran amb el suport de l'alcalde de Barcelona i comptaran amb el suport del govern municipal, com així s'ha expressat, per cert, la gran majoria del plenari de l'Ajuntament, que ha votat en reiterades ocasions en favor de la solidaritat amb el poble de Gaza, en contra del bloqueig i denunciant el que als ulls de moltes organitzacions internacionals de molt prestigi s'està cometent un presumpte genocidi a la Franja de Gaza per part de l'actual govern d'Israel.